en aquest context i en les situacions de repressió com la que ens ha explicat en David, doncs hi ha diferents camps en els que es pot actuar per visibilitzar, per denunciar, per assenyalar irregularitats o abusos, i un d'aquests camps doncs també és el camp institucional, no? Veure quines eines, quins mecanismes, com es pot aconseguir des de les institucions doncs posar sobre la taula aquestes denúncies d'irregularitats, d'abusos i d'impunitat de les que parlàvem, no? Això és una de les coses doncs que li demanarem que ens expliqui a la Mireia Vehí, diputada de la CUP Crida Constituent i membre de la Comissió d'Interior, de Justícia i Interior del Parlament de Catalunya, i per tant amb experiència en aquest àmbit de dret penal, de la repressió i de l'actuació de les forces de seguretat del nostre país. Bé, en primer lloc, gràcies per ser tantes. És molt important que en tots aquells casos repressius no deixem de ser-hi i de ser moltes i de ser totes les que puguem. I això és molt important perquè la repressió precisament va a individualitzar, a trencar i a aïllar moviments i organitzacions polítiques. I si alguna cosa fem tant des del moviment Ocupa com des de totes les organitzacions de l'esquerra transformadora, precisament és al revés, no? És construir comunitat. I és construir allò que la Marina Garcés li diu al nosaltres. El nosaltres entès com aquella comunitat que va més enllà de tu, que fa més enllà de tu en una direcció comú, i que a més és amb aquella gent amb qui tu et trobes a les barricades quotidianes, no? A la teva vida quotidiana i en aquelles lluites diverses que tens en la teva vida petita i de cada dia, no? I per això és tan important que quan hi ha casos d'aquest tipus i que quan hi ha casos repressius, fem el nosaltres, no? Que precisament la repressió és allò que va trencar. Què es pot fer des de la institució? Bé, em sembla que en aquest espai no cal que digui que el que es pot fer des de la institució té molts límits, i més quan parlem de repressió i de repressió política, com en aquest cas, no? El primer que nosaltres tractem de fer és debat ideològic, no? És a dir, el que primer que nosaltres tractem de fer és combatre ideològicament una mica els mitjans i els relats de l'ordre, no? I aquests dies s'ha vist amb l'acció de RAN que van fer davant de la seu del Partit Popular posant unes urnes, i que nosaltres portem doncs, des de que la gent de RAN va fer l'acció sentint al Parlament com es repeteix com un loop que són violents, que això és intolerable, que hem atacat un partit democràtic, etcètera. Evidentment, posant a RAN, la CUP, tot allà al mateix sac i sense cap tipus de distinció d'aquestes. I nosaltres què fem aquí? Doncs combatre ideològicament, ja no només el dir jo estic orgullosa del que ha fet aquesta gent i donaré la cara pel que ha fet aquesta gent, sinó anar una mica més enllà, no? Anar a combatre el concepte en si de violència, perquè les reflexions que nosaltres tractàvem de fer és una de les generacions més castigades per la crisi, una de les generacions que ha nascut en un cicle econòmic més dur i amb un cicle de desigualtats més dura, que es dedica a posar urnes davant de la seu d'un partit i se'ls diu violents, és que s'està fent un mal càlcul de futur. Perquè si el que aquesta gent que fa és posar urnes en el context estructural en el que vivim, el càlcul que s'està fent des de l'ordre és un mal càlcul, diguéssim. I fixeu-vos que des de Can Vies o des de les vagues generals que vam tenir a l'acció de RAN de l'altre dia, les pràctiques són molt diferents, però tota l'estona és la mateixa cantarella, és la cantarella de la violència, de la condemna, d'això és intolerable, etc. No? I és que per l'ordre és molt important disciplinar totes aquelles manifestacions que qüestionin qualsevol aspecte del sistema i d'aquella estructura que aguanta i continua, perquè si disciplineu a uns, els altres deixaran de fer. No? Llavors, per això nosaltres creiem que és tan important el combat ideològic, no? el rebatre, el combatre, el contraposar. I el contraposar sense... No? Una de les coses que primer que et demanen és que condemnis. Condemneu els fets de Can Vies, els fets de la vaga general, els fets de RAN, els fets... Estaries tot el dia condemnant qualsevol cosa que qüestioni el més mínim l'ordre establert. I clar, aquí el que nosaltres tractem de fer és donar la volta tota l'estona. A vegades ens en sortim més i a vegades ens en sortim menys. No sé si us en recordeu
quan hi va haver tots els fets de Can Vies, que ja des de la broma la gent parlava dels drets dels contenidors, no? Perquè eren molt més importants els contenidors cremats que hi havia hagut en aquesta ciutat que les taxes d'atur juvenil o que el que significava aquest espai pels moviments socials de la ciutat i per la contrahegemonia política d'aquesta ciutat, no? Llavors, una de les altres coses que té aquest combat ideològic és el qüestionar determinades gestions de l'ordre públic, no? Gestions de l'ordre públic totalment punitives, en el que s'entén que qualsevol manifestació que s'escapi dels límits en el que la ciutat sigui un espai de pas, un espai vinculat a la producció, al treball i al capital, però qualsevol cosa que qüestioni aquests usos s'ha de reprimir, no? I s'han de reprimir els centres socials ocupats, s'han de reprimir els manters que venen al carrer, s'ha de reprimir qualsevol manifestació espontània que faci dels carrers de la ciutat un lloc on viure, no? Un lloc comú, un lloc on fer-hi vida. I aquí ens en sortim més o menys, però una de les coses, jo crec que des de la CUP al Parlament s'ha fet més ben fet en aquest sentit, va ser la comissió de les pilotes de goma. Arran d'una agressió, bueno, de l'accident de l'Ester Quintana a la vaga general del 2012, sí? Es va obrir la comissió de les pilotes de goma, no? I allò va ser molt important perquè precisament va aconseguir posar el debat mediàtic del país determinades pràctiques i determinats armaments que estaven utilitzant el cos de Mossos d'Esquadra. I això no és fàcil, perquè això precisament és guanyar el relat, guanyar aquest combat ideològic i dir, escolti'm, aquesta gent està duent a terme una sèrie de pràctiques que no són tolerables i, per tant, s'està fent una gestió de l'ordre públic totalment punitiva, repressiva i dirigida a desarticular qualsevol cosa que qüestioni, no? I l'altra cosa que nosaltres tractem de fer en aquest combat ideològic és aportar la reflexió, ja no, quan jo dic de combat ideològic no només parlo de dins del Parlament, perquè la Comissió d'Interior és impossible fer gaire res, diguéssim que estàs amb una sèrie de gent que no et vol escoltar, que té uns altres paràmetres i que tampoc li interessa el més mínim el que tu plantegis. Parlo de debat ideològic també, doncs, als mitjans, a les ràdios, a les televisions i una mica tota aquesta projecció pública que tenim nosaltres, no? Una de les altres coses que tractem de traslladar és que la política, que segrestar la política només a les institucions és una lectura que ni és adequada ni és desitjable. La política és a tot arreu i la política es fa quotidianament. I espais com Can Vies, espais com qualsevol dels centres socials ocupats del país, espais com qualsevol dels ateneus i casals del país, espais com qualsevol reunió de gent decidint sobre qualsevol aspecte de la seva vida de manera col·lectiva, és política i, per tant, aquesta gent ha de ser interlocutora. No, jo recordo quan hi va haver els fets de Can Vies que en Trias deia: jo no penso interlocutar perquè primer que no tinc interlocutors i després que mentre hi hagi aldarulls jo no penso interlocutar amb ningú, no? I aquí hi havia dues lectures a fer. Ens estava dient que la gent que estava ocupant aquell centre social i que estava defensant aquell espai i tota l'altra gent de la ciutat que també venia perquè entenia que aquest espai era l'espai de totes, no eren uns interlocutors vàlids, que allò no era fer política. Això era la primera, que ocupar un espai, recuperar-lo i fer activitats i teixir comunitat i teixir vincles polítics, això no és fer política perquè està fora dels marges dels que marca la institució. Això era la primera lectura que ens feien. I la segona lectura era que aquella forma de fer violenta en cap cas podia ser un diàleg comunicatiu, no? Però clar, això és mirar només una part, perquè si tu mires les taxes d'atur, mires la capacitat participativa que tenim avui dia les persones, si tu mires quina capacitat tens tu d'intervenir en la política quotidiana de la teva ciutat o del teu país, moltes vegades segurament arribaràs a la lectura que moltes vegades no tens més vies que aquesta, per molt que se surti moltíssim del que es consideren les formes clàssiques de fer política. No sé si m'estic explicant. És a dir, ens deien que nosaltres no érem interlocutors i que el que s'estava fent respondre de manera contundent a la ciutat tampoc era fer política, no era vàlid dins del diàleg polític. I jo crec que això s'ha de combatre també, perquè els moviments socials són agents polítics vàlids. Una altra cosa és que vulguin o no vulguin interlocutar amb l'administració, això és un altre tema, però això no els invalida com agents polítics. I
que el diàleg polític té moltes vies de fer-se i que quan a l'altra banda tens una paret i és un diàleg de sords, el que no se't pot retreure és que tu estàs tenint uns mitjans que no es consideren vàlids. Perquè llavors aquí és quan nosaltres juguem només amb el marc del poder, no? Perquè és, el poder diu, tens aquests mitjans i si tu no els pots fer servir o no et funcionen és el teu problema. Doncs també combatem això, no? El marc no pot ser el del poder, el marc ha de ser el que construïm col·lectivament. Una altra cosa que sí que es pot fer des de la institució o es pot fer amb una mica més de facilitat que potser des dels moviments organitzats o les organitzacions més que estan fora de la institució és la fiscalització, no? La fiscalització d'actuacions concretes dels cossos policials que actuen a Catalunya. I fiscalització, primera, perquè tu tens la capacitat de demanar informació, no? I tens els teus drets, diguéssim, el teu dret com a diputada entra al poder demanar informació i se t'ha de contestar. I segona, perquè tu tens capacitat mediàtica, per tant, d'alguna manera és un escàndol que tu diguis que se t'està amagant determinades coses, no? En clau de fiscalització, nosaltres utilitzem diverses vies. Una és la demanda d'informació, l'altra és, en alguns casos, doncs, per exemple, amb el del Juan Andrés Benítez, estem barallant-nos perquè ens deixin accedir als informes jurídics que va fer la conselleria que van fer que el jutge absolués o no condemnés tant com es demanava, no? com els moviments o les organitzacions demanaven als Mossos que van apallissar i assassinar el Juan Andrés Benítez. I llavors també podem, o d'alguna manera intentem fer-ho poc, perquè sempre és un terreny perdedor, però portar a comissió, diguéssim, les preguntes o les determinades explicacions a la conselleria o als agents corresponents. Això ho van fer amb el Banc Ocupat, per exemple, no? Quan es va desallotjar el Banc Ocupat de Gràcia, nosaltres vam exigir que vingués el director general de la policia i vam exigir fer-li, diguéssim, interrogar-lo, no? Perquè tots els grups poguessin fer preguntes. Això és una opció que només... Sí, esperem que passi una ambulància. Ara. Això és una opció que només funciona quan l'escàndol o quan el que està passant està a tots els mitjans del país, com era el Banc Expropiat en el seu moment o com va ser Can Vies, també hagués pogut ser una eina que hagués funcionat, però que no funciona o que no acaba de tenir resultat per casos en els que vosaltres sabeu que una de les principals lluites de la repressió és lluitar contra el silenci i contra l'oblit, no? Aquells casos que ja ningú se n'en recorda, portar a comissió és perdre bastant la batalla perquè tu ja d'entrada aquell és un terreny en el que perds. Una d'altra de les, en clau de fiscalització, una altra de les coses que s'ha fet en aquesta legislatura que en aquest sentit és interessant és el grup de les pistoles Taser, per exemple, no? El que passa que són grups que en els que tu perds perquè diguéssim que l'aritmètica parlamentària és la que és i la majoria de partits són d'ordre i per tant són totalment contraris a que tu obris finestres al departament o a la Direcció General de la Policia. Però la valoració que nosaltres fèiem és bé, hem perdut, però almenys ens ha servit per posar al centre del debat i ara tothom sap que els Mossos d'Esquadra poden tenir pistoles elèctriques i una cosa que normalment hagués passat desapercebuda doncs almenys l'hem posat a sobre la taula. Nosaltres també hem tractat de fer propostes com de que generi un observatori que pugui tenir capacitat sancionadora en aquells casos en el que la Direcció General, els Mossos d'Esquadra o les policies locals s'excedeixen i vulneren els drets de les persones detingudes, però com us podeu imaginar no ha tirat endavant perquè l'aritmètica parlamentària és la que és. Ja acabant, l'altra capacitat que tenim nosaltres és la de la visualització i actes com aquest o rodes de premsa com les que vam fer l'altre dia amb el Valtònic, amb el cantant de rap, que com sabreu també està encausat a l'Audiència Nacional per una cançó que qüestionava la monarquia, doncs tractem de donar cobertura a tots aquells casos repressius que ens arriben i que nosaltres podem ser de suport i d'ajuda. Tot i això, una de les conclusions més frustrants però alhora més esperançadores que jo crec que et treus de quan estàs a la institució és que la institució per se és un espai que no és transformador, és un espai fet per les èlits i pels interessos de les èlits i és un espai on gent com nosaltres, gent com la CUP, qualsevol esquerra transformadora que vulgui canviar les coses, té el recorregut limitat. Que per tant la institució només té sentit si hi ha un moviment popular fort
i que la institució només té sentit si tu paral·lelament construeixes la teva de pròpia d'institucionalitat. Espais com aquest són les nostres institucions, les nostres estructures, no? I el barri de Sant Joan em sembla que és un dels barris d'aquesta ciutat on més institucionalitat pròpia hi ha, no? En aquest sentit, fartes o preocupades, dic fartes perquè no sabíem gaire què fer, no? Preocupades de que ens arribessin tants casos repressius al Parlament, vam decidir, i amb aquesta lògica de que això ho guanyarem al carrer sobretot i la institució anirà darrere, vam decidir fer un llibre on hi pogués escriure molta gent i on poguéssim fer un recorregut dels darrers 10 anys de repressió als Països Catalans. I un llibre que ha sortit fa una setmana, que es diu Antígona Emmordassada, on també hi escriu el David. I és un llibre que nosaltres estem molt orgulloses perquè entenem que per una banda és resseguir totes aquelles resistències que col·lectivament hem sigut capaces de fer davant de casos repressius com el de Can Vies i molts d'altres, i també t'adones que amb la lluita antirepressiva som espectacularment creatives, espectacularment comunitàries i espectacularment estem tinguent la capacitat política de reinventar-nos tota l'estona, no? I pensàvem que això també s'havia de posar en valor i per això vam decidir fer aquest llibre. I he volgut acabar amb el llibre perquè la veritat és que explicar-vos què es pot fer des de la institució en matèria antirepressiva és una mica trist i per tant acabar amb un llibre sempre et dona una mica més d'alegria i de continuar. I ja està.